Bueno, he vingut a saludar la gent d'Alacant, la gent del sud del País Valencià. Ho he fet en moltes ocasions al llarg de la meva vida i sempre és un plaer tornar-ho a fer. És la primera vegada que ho faig, de fet, després de la presó, i en tenia moltes ganes. I ara hem quadrat les agendes i hem fet possible venir aquí i poder escoltar a tothom i poder escoltar gent de la societat civil, gent de les entitats culturals, gent del món econòmic, gent del món empresarial, del món sindical, i amb molt d'interès i amb moltes ganes. I em sembla que tots tenim l'obligació de pensar en tota l'hora, diguem-ne, i per tant, pensant en el llarg termini, pensant en aspectes de caràcter molt general, però també pensant, òbviament, també en les cites electorals que hi ha, perquè al final també són elements importants de la nostra presència a la societat, de la nostra presència a la ciutadania i de la nostra voluntat de ser presents el màxim possible en totes les institucions, perquè estem convençuts que també és des de les institucions des d'on es poden fer coses. No només des de les institucions, però òbviament també des de les institucions. Bueno, és segur que és millorable i nosaltres som gent ambiciosa i, per tant, voldríem tenir segur molta més presència, i al mateix temps també és veritat que sobretot el que volem és ser útils a la societat. Volem ser útils a la societat del País Valencià, i la manera de ser útils molt sovint és intentant estar present en els espais on hi hagin acords, on hi hagin llocs de trobada entre gent molt diversa. Al final, la nostra voluntat és la voluntat de créixer conjuntament amb el País Valencià, de créixer conjuntament amb la societat d'arreu del País Valencià, i per tant de tenir-hi el màxim de presència a tot arreu, àmbits, insisteixo, de caràcter cívic, cultural, econòmic, sindical, polític, institucional, i es pot fer feina des de tots aquests àmbits, i estem disposats a fer-la amb molta gent, i estem segurs que hi ha molta gent que sabrà apreciar la nostra voluntat d'intentar construir un espai valencià, un espai republicà, un espai socialment ambiciós, un espai políticament compromès, com em sembla que ho hem estat sempre, i sempre hem donat prova en cada un dels nostres gestos i en cada una de les nostres accions. La nostra prioritat és ser útils i, per tant, ajudar a la construcció d'espais alternatius a la dreta, a la dreta espanyolista, una dreta rància, una dreta amb tics poc democràtics o a vegades francament antidemocràtics, i per tant, en cada cas, intentar-nos adaptar en aquesta realitat plural de la societat valenciana, de la qual nosaltres volem ser una més de les veus. I, evidentment, aspirem a ser una veu el més sòlida possible, el més forta possible, el més àmplia possible, però oberts a intentar que hi hagi gent que conflueixi amb nosaltres i nosaltres amb ells. De fet, també ho hem fet en molts altres espais dels Països Catalans i en el Principat de Catalunya, per exemple, durant molts anys, durant una dècada, durant l'última dècada, des de que la Marta Rovira i jo mateix vam assumir les funcions de la Secretaria General i de la Presidència del Partit, respectivament, em sembla que si alguna cosa hem fet també en allà ha sigut precisament un esforç per obrir el partit, l'espai polític que representem, per ser un espai inclusiu, per ser un espai d'acollida, per assemblar-nos a la societat a la qual volem representar, i em sembla que aquesta és una obligació de qualsevol espai polític compromès amb la seva societat. Per tant, aquí en el País Valencià també és imprescindible que qualsevol espai polític, qualsevol representació, qualsevol candidat vulgui d'alguna manera que les seves candidatures, que el seu espai, que la seva representació institucional s'assembli a la societat a la qual vol representar, perquè ens sentim orgullosos de la nostra societat i perquè estem segurs que la millor manera de servir-la és també tenint la capacitat d'integrar les seves legítimes aspiracions, les seves aspiracions democràtiques, les seves aspiracions republicanes, les seves aspiracions de justícia social, d'igualtat d'oportunitats, d'activitat econòmica, de dignificació de la feina, en tota aquesta gent que segur que comparteix moltíssima gent aquests valors. Això, com bé sabeu, depèn no només de la voluntat d'una de les parts, sinó que depèn de la voluntat de tothom, diguem-ne, no? I, efectivament, en el cas de Mallorca hi ha hagut un procés de trobada, un procés de coincidència, d'acumulació de forces, un procés en què s'han trobat persones de sensibilitats diferents, d'orígens ideològics diferents, amb tradicions polítiques diferents,
Això pot ser molt valuós si representa les legítimes aspiracions que nosaltres creiem que tenim l'obligació de servir. També ha passat, com deia fa un moment, en el Principat de Catalunya, on molta gent que originàriament havia estat en el PSC, que ha dedicat els millors anys de les seves vides, que han dedicat grans esforços en el Partit Socialista o a Iniciativa per Catalunya, o en el món sindical, o en el món empresarial, o en àmbits molt diversos, han acabat trobant una casa comuna en la qual nosaltres estem molt orgullosos de compartir-la amb ells i estem orgullosos que ells la comparteixin amb nosaltres. No tenim una especial necessitat ni una especial voluntat de ser més o menys protagonistes del procés de trobada, però em sembla que és important que respectin també totes les sensibilitats, que respectin totes les aspiracions. Nosaltres ens sembla que som conseqüents en aquestes aspiracions, que ho hem sigut sempre, que hem demostrat sempre capacitat de treball, que hem demostrat sempre voluntat de sumar, voluntat de trobar-nos, voluntat de treballar. Jo crec que això ens legitima, la nostra seriositat, la nostra feina, la nostra generositat, ens legitima per participar en la creació d'aquells espais que permetin que el País Valencià trobi la millor expressió d'ell mateix, que trobi la millor manera de construir-se ell mateix amb tot allò que té de comú, segur, amb la realitat nacional dels països catalans, però també amb totes les seves especificitats, que són moltes, i al final és la societat valenciana i és la ciutadania en el País Valencià qui ha de decidir com vol construir el seu futur, i nosaltres hi aportarem el millor que tinguem. Jo estic segur que sempre ens hem intentat asseure amb tothom a parlar. Jo crec que això no ho pot posar en qüestió ningú, i al mateix temps tant de bo tothom tingués sempre la mateixa actitud constructiva i generosa que estic segur que nosaltres hem demostrat sempre i que en molts casos hem tingut oportunitat de confluir en projectes molt amplis. Jo mateix, quan vaig ser diputat al Parlament Europeu, doncs ho vaig ser amb un espai, amb una coalició, amb una coincidència de forces polítiques molt diverses, i per tant estic segur que nosaltres sempre hem tingut aquesta voluntat, i insisteixo, i m'agradaria que tothom demostrés sempre aquesta mateixa generositat, aquest mateix compromís, aquesta mateixa voluntat, aquest mateix esforç. Segurament molt menys del que la solidaritat que hauria d'haver-hi entre tots els demòcrates recomanaria, diguem-ne. Però no és quelcom que em preocupi, diguem-ne, no és una cosa que a mi m'inquieti ni em generi cap malestar, al contrari. Entenc que cadascú deu actuar segons la seva consciència, diguem-ne, i la nostra consciència és aquesta voluntat d'ajudar. Llavors, més enllà dels espais polítics concrets, més enllà de les sigles aquestes o aquelles de més enllà, perquè nosaltres sentim un enorme respecte per tothom, diguem-ne, més enllà d'això, hem de ser conscients que el País Valencià s'enfronta, com tants altres àmbits territorials, com tantes altres realitats socials del món mediterrani, del món europeu, etcètera, etcètera, a problemes d'una magnitud enorme, a problemes en l'àmbit del dèficit en les infraestructures, de les infraestructures ferroviàries, de les infraestructures de tota mena, de les comunicacions amb el conjunt de l'eix mediterrani, del conjunt de l'arc mediterrani. S'enfronta a problemes relacionats amb el mercat de treball, s'enfronta a problemes relacionats amb el finançament de les seves institucions públiques, que estan clarament infrafinançades respecte a la mitjana que reben altres institucions d'altres àmbits de l'estat espanyol, per exemple. S'enfronta a una economia que té una forta dependència d'alguns sectors molt concrets i que necessitaria, segur, una major diversificació per ser una economia més pròspera, per tenir un creixement més estable, més segur, que generés llocs de feina més productius i més dignes simultàniament. Necessita un compromís ferm entre el món del treball i el món de l'empresa, entre els representants empresarials i els representants sindicals. Necessita un esforç molt notable en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit universitari, en l'àmbit de la recerca, en l'àmbit de la transferència de coneixements. El País Valencià té oportunitats davant seu extraordinàries.
vinculades a la indústria de l'automòbil, vinculades a les bateries elèctriques, projectes que necessiten una sortida adequada en termes d'exportació, i això vol dir el corredor mediterrani, el corredor ferroviari mediterrani, d'ample de via europeu, etc, etc. Bé, moltes d'aquestes coses, malauradament, no s'afronten amb l'eficàcia que a nosaltres ens sembla que la societat valenciana necessita, i que ens sembla que hi ha tantes entitats, agrupacions, associacions, comunitats de tota mena que viuen en el País Valencià, que són conscients de que cal cobrir aquestes necessitats. I nosaltres, escolti, modestament, d'acord, amb tota la modèstia que calgui, si cal, amb tota la modèstia del món, però també amb tot el convenciment, també amb un orgull legítim d'haver-ho defensat durant molt de temps, d'haver-ho defensat sempre, doncs estem disposats a portar-hi sempre el millor que tinguem, en forma de discurs, en forma de força institucional, amb la força dels nostres vots, amb la força de les nostres paraules, en tots els àmbits possibles. I seria una llàstima que el País Valencià, amb totes les potencialitats que de ben segur té, no afrontés de manera adequada i ambiciosa totes les mancances que encara arrossega, que són mancances que li impedeixen, doncs, de concretar totes aquestes potencialitats a les quals ara feia referència, diguem-ne. Si vostè m'ho permet, em sembla que entre demòcrates l'exercici de la democràcia mai no hauria de ser una excusa per no confluir. És a dir, al final, escolti, és igual de legítim que hi hagi gent que defensi la monarquia espanyola que hi hagi gent que defensi la República Catalana. Escolti, tot, per què no ha de ser legítim, no? I si nosaltres això ho fem per via democràtica, per què no ens hi haurien d'acompanyar tots els demòcrates? Al final, tots els demòcrates, almenys des del punt de vista formal, haurien de respectar l'exercici de la nostra voluntat democràtica, és a dir, el fet de poder votar, el fet de poder expressar la nostra opinió a través d'un referèndum, això ho haurien de respectar tots els demòcrates del món. Evidentment, també tots els demòcrates espanyols, tots els demòcrates del País Valencià i tots els demòcrates d'on sigui. Sí? Per tant, ens sembla que en l'exercici de la democràcia no ens hauria de dividir mai, i que si algú, no dic que passi, potser no passa, tant de bo no passi, però si algú alguna vegada utilitzés el fet de que nosaltres haguem actuat democràticament en defensa dels nostres drets i de les nostres legítimes aspiracions com una excusa per no arribar a acords amb nosaltres en allò que és bo també pel País Valencià, crec que seria un error. És a dir, el País Valencià té moltes necessitats. Moltes d'aquestes necessitats són compartides amb la resta dels països catalans, amb el Principat de Catalunya, amb les Illes Balears, amb d'altres àmbits territorials. Bé, doncs què ha de fer el País Valencià? Des del meu punt de vista, insisteixo, amb tota la modèstia del món, però també amb convicció, doncs intentar defensar de manera compartida tot allò, totes aquestes aspiracions, totes aquestes potencialitats, que em sembla que ha de servir. I la democràcia, i l'exercici de democràcia, mai ha de ser una excusa per no treballar conjuntament. És que seria inexplicable, diguem-ne, al final. Escolti, jo com a demòcrata donaré suport al que digui la societat valenciana democràticament, i per tant, per què no hauria de ser exactament igual en sentit contrari? És a dir, per què hauria d'haver-hi un demòcrata al País Valencià, o on fos, que no donés suport a l'exercici de la democràcia al Principat de Catalunya, o on fos, diguem-ne? Nosaltres no, la nostra feina no és ni tombar governs ni donar suports a governs, diguem-ne. La nostra feina és ajudar, tant com sigui possible, a la societat. Per tant, com prenem les decisions? Escolti, si qui sigui, fa propostes que són útils per la societat, doncs segur que coincidirà amb nosaltres, segur. I un dels drets que els ciutadans han de tenir, una de les necessitats que els ciutadans han de tenir cobertes amb tota certesa, és saber que no els espien. Per tant, escolti, si el govern espanyol vol ser útil a la societat, i si ho és, si vol ser útil a la societat, segur que acabarà coincidint amb nosaltres en molts aspectes,
Si vol ser útil a la societat, el primer que haurà de fer és garantir que els ciutadans no són espiats en les seves converses de caràcter públic, professional, privat o familiar, perquè al final aquí s'ha espiat a molta gent durant molt de temps i entre aquesta molta gent hi ha càrrecs electes democràticament, representants legítims de la ciutadania, però també s'ha espiat a periodistes, a advocats, etcètera, etcètera. Per tant, si el govern espanyol vol ser útil a la societat, el primer que haurà de fer, entre altres coses, és garantir que els ciutadans no són espiats. Si actua en aquesta direcció, de ben segur que coincidirà amb nosaltres, perquè nosaltres sempre defensem els drets de la ciutadania. Com que nosaltres donem suport a la societat, en el cas de que el govern espanyol actuï d'esquena als interessos de la societat i no protegeixi els drets de la ciutadania no ser espiada, és evident que en aquest cas doncs el govern espanyol no coincidirà, no amb nosaltres, sinó que no coincidirà amb la societat. Per tant, el govern espanyol haurà de prendre les seves decisions. És el govern espanyol qui, autoritzant o permetent o no impedint qualsevol d'aquestes tres opcions, un espionatge massiu, doncs ha malmès la confiança, no nostra només, sinó del conjunt de la societat i entenc que del conjunt dels demòcrates, i per tant és el govern espanyol qui haurà de decidir si vol restaurar aquesta confiança que ell mateix, d'alguna manera o altra, ha malmès o ha contribuït a malmetre. Em sembla que la qüestió realment rellevant és què és allò que més convé a la ciutadania, als ciutadans, a la societat, què és allò que més convé a les famílies, què és allò que convé més en els estudiants, en els alumnes de primària i de secundària. Jo estic convençut que allò que els hi convé més és el coneixement ple de totes les llengües que formen part del procés educatiu. Aquest coneixement, en el cas de la llengua castellana, està garantit per l'ús social i comunicatiu massiu que té la llengua castellana. I, per tant, si hi ha alguna llengua que cal cuidar especialment en l'àmbit educatiu per garantir el seu ple coneixement en la immensa majoria de la societat, és la llengua catalana. Per això no té cap sentit establir el sistema educatiu en funció de percentatges. No és un problema de percentatges, és un problema de quins són els nivells de coneixement que assoleixen els alumnes a l'acabar el sistema educatiu. Per tant, nosaltres estem convençuts que el model que hem aplicat fins ara és un model que tendeix a garantir el ple coneixement de totes les llengües i estem convençuts que tractar el món de l'educació, el món de l'escola, des d'un punt de vista de percentatges que s'apliquen per igual, sense tenir en compte quina és la realitat social, lingüística, educativa, cultural de cada un dels àmbits, acaba perjudicant als alumnes, acaba perjudicant a les famílies, acaba perjudicant a la societat. I aquí es pot donar la paradoxa que en alguns casos i en alguns àmbits una sentència d'aquest tipus acabi provocant que hi hagi alumnes que no aprenguin adequadament algunes de les llengües del sistema educatiu, com la llengua catalana, i per tant haurem de trobar la manera, tots plegats com a societat, de defensar un model educatiu que garanteix la igualtat d'oportunitats i que té com a objectiu garantir la igualtat d'oportunitats a tots els alumnes. Doncs una manera de reaccionar a aquesta sentència, per exemple, és aclarint quins són els percentatges d'ús real que s'estan produint en aquest moment en molts àmbits del país, perquè potser el tribunal tindrà la sorpresa de que en alguns àmbits, en alguns centres educatius, en determinades etapes de l'ensenyament, resulta que els percentatges d'ensenyament en llengua castellana són més alts que el que ell ha establert pensant que eren més baixos del que ell creia, diguem-ne. Per tant, al final, també el tribunal demostra un enorme desconeixement de quina és la realitat educativa sobre la qual intervé. Primer m'agrada aclarir que això no temo res, diguem-ne, perquè ja hem après a afrontar tota mena de reptes. Ara,
és evident que determinades formacions polítiques d'una dreta cada vegada més extrema i d'extrema dreta desacomplexada doncs no són les millors per a la societat, ni al País Valencià ni arreu, ni enlloc d'Europa, diguem-ne. I per tant, en allò que depengui de nosaltres, intentarem sempre construir majories alternatives a l'extrema dreta, està clar. Tant de bo totes les forces democràtiques o que es pretenen democràtiques o que es pretenen plenament democràtiques actuïn amb la mateixa convicció, amb la mateixa generositat i amb el mateix esforç en què, sens dubte, ho hem fet nosaltres. Al final, som un espai polític que té l'orgull d'haver lluitat contra el feixisme durant dècades a molts llocs d'Europa. No només el Principat de Catalunya, no només el País Valencià, no només les Illes Balears, no només en l'Estat espanyol, sinó que hi ha hagut militants de la nostra organització que han lluitat contra el feixisme a terres de França i que han lluitat contra el feixisme a molts llocs d'Europa durant moltes dècades de la nostra història. Per tant, si algun partit es caracteritza, pot citar amb orgull el seu compromís antifeixista, també som nosaltres. I l'únic president democràticament electe del món que va ser afusellat per un exèrcit feixista durant la Segona Guerra Mundial va ser el president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys. Per tant, escolti, nosaltres el compromís amb la democràcia, el compromís amb la justícia social, el compromís amb la igualtat d'oportunitats, el compromís amb la construcció de projectes políticament i socialment i culturalment, intel·lectualment i de tota mena amplis, l'hem tingut sempre. Tant de bo tothom actuï de la mateixa manera.